Mercedes-Benz Star Motor ha presentat aquest dissabte el nou model de vehicle que competirà en el pròxim Dakar 2019. L'esdeveniment ha comptat amb més de 150 convidats i s'ha celebrat a les instal·lacions de Star Motor a Vic. La passió de la casa pel motor ha estat el motiu principal d'aquesta aposta per al ral·li més dur del món. Bé, la veritat és que avui és un dia per nosaltres molt, molt, molt especial, no? Teníem moltes ganes d'estar amb la nostra gent, sobretot amb els camions. Normalment sempre estem fent presentacions o altres tipus d'esdeveniment als clients de turismes i avui hem volgut, aprofitant la presència del Rafa Tibau i aportant la presència del vehicle que correrà la pròxima edició del Dakar, doncs volíem fer un homenatge a la gent d'Ester Motor i als clients d'Ester Motor, però sobretot a la gent del camió, no? Que sempre se'ls té una mica oblidats i volíem, doncs, retre'ls i estar amb ells i ensenyar-los aquesta joia que avui, doncs, tenim aquí. Rafael Tibau, un dels pilots del nou camió presentat per Ester Motor, realitzarà el que podria ser el seu darrer Dakar. Una edició especial per ell perquè participarà amb el seu fill, a més d'utilitzar un vehicle fabricat des de zero a l'estat espanyol. Jo sóc un apassionat del camión de tota la vida. Tota la vida he treballat amb els camions i he fet camions. Però al haver conegut en Pep vam pensar que podríem demostrar al món que a casa els catalans són capaços de fer un camión tan ben fet com els holandesos o els russos. I aquí teniu la prova, està aquí darrere, és un prototip 100% fet a casa. Estem molt orgullosos del producte que us ensenyem perquè és un producte absolutament exclusiu i no s'havia fet mai a Espanya. Això s'ha de tenir en compte, que mai, mai, mai s'havia fet un camión així. Els vehicles han estat dissenyats per Pep Sabater, pilot d'un dels dos camions que patrocina Ester Motor. El Dakar és una cursa de resistència, per quan més dolent el terreny millor. Tots coneixeu que és habitualment les dunes i aquest any té entre un 70 i un 80% de dunes envers els altres anys, que normalment era un 40%. Per tant, és molt més curt, de 10 dies, es localitza molt a la zona de dunes de Perú. Aquest vehicle, de fet, està dissenyat perquè vagi molt, molt, molt més bé a l'arena que no pas en pista. No, el que és construcció 7 mesos és un rècord, dintre de, almenys per les nostres possibilitats, i en disseny doncs, uns altres 4 mesos. El Rally Dakar 2019 tindrà prop de 5.000 quilòmetres en total, del qual el 70% seran dunes. El Dakar és el segon esdeveniment esportiu del món més mediàtic i celebrarà la seva 41a edició exclusivament al Perú.